Benvinguts al canal de recomanacions literàries de Lletardes. Jo sóc l'Alba López i estic aquí per parlar-vos de l'última lectura que he fet. Bé, l'última lectura que he fet, no, perquè l'última recomanació que us vaig fer, si no recordo malament, va ser el mes de març, tot just quan començava el confinament, i al llarg de tot aquest temps, que ara ben bé estem a desembre, a portes de Nadal, doncs he estat llegint. El que passa que, bé, he estat mare d'una nena, ara ja tinc dos nens, un nen i una nena, i clar, això de compaginar lectures, vídeo, edició de vídeos, més tot el que comporta tenir un nadó, doncs lògicament no m'han sortit prou bé. O sigui que pim-pam, així de clar. Aleshores, he estat llegint? Sí. He llegit novel·la, he llegit poesia, m'he introduït en el món de la novel·la gràfica també, i bé, he estat fent lectures diverses. Vale? Però no us he pogut fer cap vídeo de recomanació, però bé, ja arribaran, algun dia o altre arribaran. El cas és que estic aquí per parlar-vos de l'última lectura que he fet. Vale? Bé, jo compro llibres tant en format digital, en format del Kindle, perquè tinc dos, ara ja en tinc dos, i també llegeixo llibres en format paper, format clàssic, el tradicional. Vale? I a més vaig a la biblioteca, i si és que ho tinc tot, què hem de fer? I aleshores, doncs això, l'última vegada que vaig anar a la biblioteca, vaig parlar amb la bibliotecària i em va comentar, doncs, bé, doncs això que ja sabem tots, que han estat molt de temps tancats, a més va aconseguir que estaven fent reformes i tal, i doncs ara havien tornat a obrir portes amb tota una sèrie de novetats, tant a nivell infantil, juvenil, com de novel·la d'adult. I em va recomanar una d'elles, aquesta, Els dits dels arbres. Aquest llibre és de la Ana Maria Villalonga i és un monòleg. És un monòleg on la Irene, la nostra protagonista, doncs explica una mica la seva vida, què és el que ha passat. Us poso en situació. La Irene és una noia d'uns 26 anys, sí, 26 anys, no m'equivoco, que els últims 2 anys els ha passat internada en un psiquiàtric per certes qüestions, per una malaltia mental que ha tingut, si no, clar, lògicament no hi entres en un psiquiàtric. Vale? Aleshores, un bon dia, el seu doctor, al qual se l'estima molt, perquè és el doctor Cool de nadó, entiéndase la ironia, doncs decideix que la Irene està preparada per tornar al món, per tornar a la societat, per dir-ho d'alguna manera. I aleshores li diu, ei, Irene, fins aquí la nostra teràpia, ara ja et toca a tu donar el pas. I la Irene es troba de cop i volta al carrer, a casa seva, amb una sèrie d'indicacions que són: pren-te les pastilles, vine a consulta quan toqui i escriu. És tan fàcil com això. Fent això et recuperaràs, perquè tu ja estàs. Però no és ben bé així. La Irene es troba, o se sent més aviat, expulsada del món. Per què? Doncs perquè tothom l'ha abandonat. La seva mare la va abandonar quan era ben petita, el seu pare la va abandonar quan tenia gairebé 18 anys, i mica en mica les diferents amistats, poques, que ha anat fent, l'han anat abandonant. I aleshores ella doncs, se sent així, tal qual, expulsada del món. I en aquest monòleg, que està ple d'ironia, doncs explica quina és la seva experiència un cop ja surt al carrer, ja surt de la clínica. Vale? Què us puc dir d'aquest llibre? És un llibre que es llegeix de forma amè. És un llibre amè en el sentit que es llegeix de forma ràpida i és de fàcil lectura. Sí que és cert que també és un llibre que t'omple de sensacions perquè té algunes descripcions que no sé, que t'arriben, perquè com que és un monòleg,
està escrit en primera persona, lògicament és la Irene qui escriu el que pensa, el que sent, i aleshores, clar, t'ho transmet molt. A més, hem de tenir en compte, que això no us he dit, que la Irene és una noia que escriu molt bé, molt bé. De fet, de ben petita, la seva mare li deia que escrivia superbé, perquè estava tot el dia amb una llibreta i escrivint històries, i la seva mare sempre li deia «Ai, que seràs escriptora, oi que sí, Irene? Oi que seràs escriptora?» I mira per on va ser així. La Irene va guanyar un concurs literari, no perquè s'hi va presentar ella, sinó perquè una altra persona, el seu oncle Miquel, va presentar la seva obra i, oh, sorpresa, va guanyar, va resultar guanyadora. I bé, precisament això, aquesta facilitat que té per la paraula, aquesta ironia que la caracteritza, fa que el seu relat sigui proper. Sigui proper i que transmeti tota una sèrie de sensacions que potser d'altres relats no en tenen. Què puc dir-vos? A veure, me l'he llegit en 2 tardes. En 2 tardes. I és un llibre que crec que és d'aquells que algú s'hauria de llegir. Algú no, tothom s'hauria de llegir. Per què? Perquè tracta el tema de les malalties mentals. En primera persona. En primera persona, perquè és la pròpia malalta, malalta curada, perquè ella és fora de la clínica, del centre, és qui fa aquest relat. Vale? Així que, no sé, si voleu passar per la biblioteca, si voleu passar per la llibreria o bé donar-li un cop d'ull a les diferents plataformes amb llibres digitals i el veieu, doneu-li una oportunitat. Vale? Si us l'heu llegit, tant si us ha agradat com si no, o voleu fer qualsevol comentari o qualsevol altra proposta d'algun llibre, doncs ja ho sabeu. Deixeu un escrit aquí sota, vale? allatardes@institutvilanova.cat i en parlem. Vale? Apa, avui penso que no m'he enrotllat gaire, Penso que són dels vídeos més curts, i tot i així són 7 minuts. Així que, apa, que us deixo. Passeu unes bones vacances de Nadal, tenint en compte la situació en la que vivim, i res, i cuideu-vos molt, d'acord? No us oblideu de la mascareta. Apa! Adéu-siau! Ciao!